No us ho havia explicat fins ara, però en una altra vida vaig estar a punt d'esdevenir missioner. Fins i tot hi vaig anar, a tastar-ho. Irònicament, no m'hi vaig quedar, però sí ho van fer dos amics a qui jo vaig entabanar perquè hi anessin. I avui, fa més de 30 anys, que continuen vivint i treballant en el que segueix sent una de les zones més remotes i primitives del planeta. Tant de temps després em resulta tan incomprensible com el primer dia que algú tingui l'esperit, la capacitat de dedicar tota una vida a una tasca així. El que fan Jordi Pessarrodona i la gent de Pallassos Sense Fronteres és encara més bèstia. Vas a un lloc destruït per la fam, la guerra i la misèria, o per una calamitat natural. Et gires, t'empasses el que t'hagis d'empassar, et poses un nas vermell i llavors et tornes a girar. Ara amb el teu millor somriure i el teu millor art. Perquè ara el que has de fer és fer riure a nens i no tan nens que viuen en la pitjor de les desgràcies. Això és el que fa Jordi Pessarrodona i això el converteix indiscutiblement en un superheroi. Algú que fa el que ningú pot fer. Després, si et poses a investigar sobre ell una miqueta, com faries si has de fer un vídeo com aquest, per exemple, descobreixes el que no necessitava cap mena de recerca. Que en Jordi Pessarrodona és un paio excel·lent, un senyor com cal. Fins i tot l'he sentit parlar una miqueta, no només és sensat i seriós, sinó que el seu discurs és allò que diuen els anglosaxons, ben articulat. Això m'ha sobtat, perquè quan una persona aspira a un càrrec que és ben públic, com ho és dirigir l'ANC, vol dir que necessita una certa projecció mediàtica. I saber parlar bé i transmetre un missatge clar i engrescador pot ser el factor que et condueixi a la victòria. I aquí és on comencen els meus problemes, perquè estic a punt de criticar en Jordi Pessarrodona i això no el farà quedar malament a ell, que no en té cap culpa, sinó a mi, que, com ja us he explicat fa un moment, no sóc tan bona persona. Tot això ve a que aquest diumenge passat va guanyar la votació dels socis per a la Secretaria Nacional de l'ANC. Possiblement era el millor candidat dels que hi havia. No tinc cap raó per dubtar-ho, però això no el converteix necessàriament en un bon candidat. Què vull dir amb això? Molt bé, posem-nos seriosos. Ja fa temps que us dic que els catalans no tractem la política com adults. La política no és una cosa agradable ni simpàtica. El primer que hem de saber és que l'ANC és una entitat política. Això és exactament el que és. I, per tant, el seu secretari general és un polític. Us agradi o no us agradi. Li agradi a ell o no li agradi. Us recordo que l'ANC és l'entitat que ha tret 1,5 milió de ciutadans de Catalunya al carrer cada any durant tota una dècada. Us recordo que això no ho ha fet mai ningú en cap altre lloc del món, per cap causa. Us recordo que l'ANC de l'Hisenda Pelosí, que és a punt de ser rellevada, ha deixat enllestit un full de ruta més o menys concret per establir una candidatura a la presidència de la Generalitat i assolir la independència amb una llista d'independents, al marge dels partits polítics tradicionals. Un cop hem entès les implicacions polítiques de ser secretari de l'ANC, hem d'entendre que la política és despietada, corrupta i plena de gent sense ànima. Tornaré a dir-ho perquè em temo que els catalans no ho hem entès encara. La independència d'un país és l'acte més important que es pot fer en aquest món. No hi ha res més gran. Provoca guerres, enfonsa imperis. No hi ha res més gran. I per tant, l'Estat es defensarà, com ja hem vist, amb tot el que pugui. La pregunta que li he de fer a Jordi Pessarrodona és si ja entén tot això. Perquè sí, ja l'he sentit parlar, ja sé el que ha dit. I també sé que se l'ha reprimit i utilitzat com a escarment i advertència.
Però a mi no em queda clar què pensa fer o què vol fer. La pregunta que en realitat hauria d'aclarir en Pessarrodona és si pensa fer d'activista, és a dir, el que ha fet fins ara, però a escala molt més gran, és a dir, convocar manifestacions, actes de protesta i tot tipus de coses que ja portem fent des de fa més de 10 anys i que ens han portat fins aquí, o si pensa fer el que sap perfectament que ara estarà en posició de fer, en una posició política de molt de poder que li podria permetre unir el país al voltant d'una sola candidatura sòlida que guanyés i proclamés la independència. Si la resposta és que farà d'activista, Jordi Pessarrodona ha de saber que destruirà l'ANC, deixant-la com una ombra del que va ser, amb quatre activistes molt autèntics, però irrellevant i buida. Buida de socis. Si la resposta és que ell es veu capaç de posar-se el país a l'esquena, la meva pregunta és per què no ho ha dit abans? Ja he dit que és perfectament capaç de parlar. Per tant, el problema és si té alguna cosa a dir. A banda de que hem de sortir als carrers i tota la resta de coses ja conegudes. Treure 1 milió de persones al carrer és el que ens va dur el 1 d'octubre. Treure cada cop menys gent al carrer després del 1 d'octubre i ja està, és en part el que ens ha dut on som ara. Pretendre fer el mateix tota l'estona i obtenir resultats diferents és, en aquestes circumstàncies, no una negligència, sinó un suïcidi. Té Jordi Pessarrodona alguna cosa a dir com a dirigent del país? Sí o no? No me'n puc estar de dir una altra cosa perquè si no la dic rebento. Ara mateix a Madrid hi ha tot de gent descollonant-se perquè els independentistes catalanes hem canviat una dona amb un currículum que caus de cul per un pallasso de pueblo. Sí, ja em sé el sermó de que ser pallasso i escombriaire i sacsador de pollastres són oficis tan dignes com els de metge o notari. Però hi ha un problema, que aquesta teoria només funciona si es compleix. És a dir, pots ser catedràtica d'economia i que això no et serveixi de res i la teva tasca sigui nul·la o pitjor que nul·la, com és precisament el cas d'en Elisenda Pelosí, i això la converteix, ja l'ha convertit en una mala secretària nacional de l'ANC, i això és tot. Però si esculls un pallasso en nom de la dignitat i del poble, més li val al pallasso millorar el que l'anterior líder va fer. Perquè si no ho fa, què és el que ve al darrere? Provem amb un sacsador de pollastres? Almenys Jordi Pessarrodona es fa escoltar quan obre la boca. L'Elisenda Pelosí semblava tenir moltes virtuts, però parla com una mestra de parvulari. I això no resulta creïble quan crides a aixecar-se a 1,5 milió de persones. Són aquest tipus de detalls els que trobo exasperants. Que no te n'adonis i que ningú t'avisi de que no funciona. En nom del respecte, però sense cap respecte per nosaltres mateixos. En nom d'una dignitat mal entesa. En nom de mentir-nos els uns als altres i no arribar mai enlloc. Per això cada cop hi ha menys gent a l'ANC, per la senzilla raó de que l'ANC és cada cop menys convincent. Manifestar-se i ser activista és la cosa més digna del món. Però el moviment sobiranista de Catalunya ja es va manifestar quan tocava, perquè manifestar-se any rere any era la prova del que volíem, però és que ens van fallar. Ara que Òmnium ha estat entregada a qui la farà malbé, l'ANC és l'única entitat que té el poder de moure el poble i condicionar la vida política del país. Fins i tot ara que la gent està farta dels dos grans partits, podria canviar-ho tot proposant una llista d'independents amb un únic punt, la independència, i un pla per a consolidar-la política i físicament en el món real. Es necessita un superheroi per dur a terme aquesta tasca. Es necessita algú capaç de fer el que ningú més pot fer. I Jordi Pessarrodona en té la fusta. La pregunta
és si entén la darrera cosa que li vull transmetre. Jordi, un independentista no és una bona persona. Un independentista és, de fet, algú que vol fer mal. Jordi Pessarrodona i socis de l'ANC. Un independentista és una persona que, en nom de la seva gent, fa mal a una altra gent prenent-los el que creuen que és seu. Molt bé. Si us ha interessat el vídeo, feu el favor de prémer el botó del m'agrada o like i, si no ho heu fet ja, subscriviu-vos al canal. D'aquesta manera, l'algoritme de YouTube sabrà que us ha interessat i el suggerirà a més gent. Això és molt important perquè aquest canal continuï endavant. Fins a la propera.